A continuació, a les golfes... D'on sou? De Reus! De Reus! Pues no. Ah, no, no, som de Tarragona, no! Jo vull un tiquet per a una mamadeta. Ui, aquí no, eh? Com que no, senyor rector? L'any que ve teniu que ficar mamadeta i xartrés. Pensarem. Ai, amb el vas de gitano, eh? Canta, tecla! Era prostituta! Al carrer, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Santa Tecla, gloriosa mare dels tarragonins, aquí que m'he plantat, al parc de la ciutat, a veure què es cou en aquesta festa de la universitat. Veus? Sempre rima. Eh? No em volen fer boicot, no em volen suplantar la festa major de la ciutat, que és la meva, la única, la irrepetible, amb aquesta festa major de la URB. Doncs anem a veure de què es tracta i a quin nivell està. Aquí que m'he acollat avui al meu braç... per fer aquest reportatge al carrer de les golfes. Bueno, per a començar, la festa es fa en el Parc Sant Rafael. Jo no sé si l'hem preguntat a Sant Rafael permís. El pobre tenen aquest edifici, més que abandonat, que l'han ficat de fons d'aquest escenari, com si fos l'Ajuntament a la plaça de la Font, amb l'escenari. Han volgut simular els meus escenaris, de les meves festes, en aquest parc, tot ple de terra i de pedres. És l'únic ús en tot l'any que se li fa a aquest parc, perquè la resta de l'any només venen aquí a cagar gossos. I altres coses que no direm. Santa Tecla, que vinc a veure quina festa feu aquí la URB, que no us podeu esperar a setembre. Per fer recuperacions sí que espereu a setembre, eh? Tots són de Reus, fora Reus. Santa Tecla, era prostituta, misericòrdia. Això ho tallarem. A quina hora heu vingut? A les 12. Ja es nota, eh? Fa olor alcohol aquí. Canteu-me l'Amparito. L'Amparito, què és això? L'Amparito, no sabeu què és l'Amparito? No, jo sóc de Valls. Allí només hi ha... Allà amb bons calçots. A quina hora has vingut, tu? Ara, fa res, 10 minuts. Jo, sembla que plourà, eh? He mogut. No, no, que no plogui. Contactes perquè plogui. Que s'aguante una mica fins que acabi la festa, que s'aguante. Us espereu a setembre, a la meva festa. D'on sou? Jo de Salou. Jo de Barcelona. Jo d'Almenar, en Castelló. Jo de Tortosa. O sigui, vingut aquí, eh? Sí, de Tarragona. Química en anglès. Química en anglès. Química en anglès. Turisme. Química normal. Tot amb sortida a Tarragona, eh? Turisme, química, molt bé. Jo he menjat arròs. Jo fideuà. Han fet fideuà. Quina poca classe. On hi hagi l'espineta en cargolins meva? I què bebeu? Jo cervesa en llima, sempre. Aigua. Jo una canya. El barrilet de les festes on és? La mamadeta. Oh, molt bé, la mamadeta meva. La mamadeta. Hi ha mamadetes o no? No, no n'hi ha. Molt malament. Haurien, no? Haurien d'estar. I què hi haurà aquesta tarda avui? Aquí, què he vingut a veure? Ara volíem anar al Got Talent perquè fa pinta de ser... Jo et fotria un bon viatge, eh? Oh! Hi ha molts arbustos per aquí, veig. A Santa Tecla també ve gent de fora, eh? A la meva festa. Què es penseu? On sou? Jo soy de Medicina, però soy de Cádiz, Jerez. Hosti, tu. De tan lluny has vingut? Des de Jerez. ¿Ya habéis ligado o no? Todavía no, a la espera. Mira estas chicas. Son guapas, ¿eh? Venir. A ver si hago de casamentera. ¿Les gustáis a ellos? Pues madre mía, no os quedo. ¿Un show? De Reus. De Reus. Pues no. Ah, no, no, son de Tarragona, no. Aquí diem puta Reus. Puta Tarragona. Santa Tecla era una mica... Soc jo, Santa Tecla. Hosti, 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 no passa res. Digue-m'ho a la cara. Digue-m'ho a la cara. Millor puta que verge. No diré res. D'on sou vosaltres? Màlaga. Toledo. Sevilla. Viva Sevilla! Galícia! Ah. A Reus mai faltaria vermut. Que no hi ha xartrés ni mamadeta? Aquí no n'hi ha, no volem. Pues molt malament. El masclet no val res, eh? Home, bueno... No entrarem en aquesta discussió, eh? Que han organitzat. El bingo no ens ha tocat una merda. Bingo! No ens ha tocat res. Quina classe de festa és això, bingo? Ara suposo que hi haurà... Festa de jubilats. Aquest xiquet. Millor que aquest. I ara fan Got Talent, no? Un altre plagi. Cantant una mica malament. Tapeu-vos una miqueta les orelles. Sí, cantant malament, no? Sí, no hi participem. Quin talent teniu vosaltres? Ser de Reus. Ser de Reus és un talent, sí. Ser de Reus se lliga venint a Tarragona o no? Bueno, és que aquí hi ha valencians, reusencs i tarragonins. Tarragona i de Tarragona. Tampoc ens hi relacionem. No està bé que ho digui jo, que sóc una santa, però qui folla millor? Reusencs, reusencs, 100%. O sigui, heu catat els tarragonins? No, però ni ganes! D'on sou vosaltres? En Bossa. Vendrell. Déu-n'hi-do, eh? Lliga o no? Tinc parella. No podem, ara. Jo tinc parella. No podem. I sou fidels? Perquè allà les tentacions foten uns claus. Sí, jo fiel. Si no hi ha càmeres. Claro. Hola. Hola. Jo vull un tiquet per a una mamadeta. Ui, aquí no, eh? Com que no? Aquí no.
Que no hi ha mamadetes en aquesta festa. No cal que feu cua, eh? Hola. No tenen ni xartres ni mamadeta. Jo sé el que és una mamada, una mamadeta no... Mamadeta és la beguda a les festes de la patrona de la ciutat, que sóc jo, Santa Tecla. I no ho puc explicar, quasi no... Per què? Mira el que programa, sí, són les golfes. Sí? Bueno, pues... Una cosa curiosa que es fa, no?, quan estimes molt algú. I avui vols que te'n facin o no? Home, per demanar... Que no quedi. Exacte. De València, de Reus. Però que, quanta gent de Reus? On està la gent? Reus! Visca Reus, visca Reus. Saps qui sóc jo? No. Santa Tecla. Uai. Uau. Ui, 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 ui. Us agrada la meva festa? Manca... Sí, bueno, moltíssim. Més que la de Reus. No. Doncs aquí no hi ha mamadeta. Però mira, aquell noi diu que li agraden les mamadetes. Ella buscava xurros. Ah, busques xurros. Però xurros que es mengen, eh? Vine, vine, vine. Mira, que tu busques mamadetes, no, no, no. Ells busquen xurros. No, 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 ocupat. Que han organitzat. Festa. El bingo està molt bé. El bingo en una festa universitària, on s'ha vist això? Soc Santa Tecla Gloriosa. Hòstia, pues... Està fotuda. Molta gent de Reus aquí. Moltíssima. No, puta Reus. Jo mateix. Ella és de Reus. Jo mateixa. Puta Reus, puta Reus. Sí, puta Tarragona. Puta Santa Tecla. I què fas aquí? No em faltis el respecte davant meu, eh? Quina música te coneixes, tu? Ella, la Noel. I el llavi t'ha fet... Socialitzar una miqueta amb la gent de la universitat. Socialitzar què vol dir? Folleteo? No, no, no. No és el folleteo, és la frase. Que ve Setmana Santa, eh? Ja, ja. Estarem... Es pot menjar carn? No, no, ens portarem bé, ens portarem bé. Menjareu pescat. Menjarem pescat. D'on sou? De Reus! Però quanta gent ja de Reus? Us avorriu a Reus? És que Santa Tecla era prostituta. M'ho estàs dient a la cara! Anda, anda! Millor puta que verge. Ja m'ho han dit diverses vegades, no sé per què. Quin talent teniu? Ser de Reus. Com? Ser de Reus. És un talent i és molt gran. A la Canonja feu festes o no? Moltes monja. Però la Canonja es va dir independitzar de Tarragona. Sí, sí, la veritat que sí. Home, però aquí estem. Separatistes. Quina és la millor festa de Tarragona? Santa Tecla! No entiendes nada, ¿no? Sí, de València. Te están criticando. No, tío, ahir vaig tenir una cita amb una italiana d'Erasmus. I què tal? Molt bé, molta química, la veritat. Em va ensenyar a dir testa di cazzo, fillo di puttana. O sigui, al llit, en italiano. Encara no, però... Però passarà. En català, sí. Marta Maggini, ets molt guapa. Tens uns ulls... És que Reus. Quanta gent de Reus. És que Reus. Em feu fàstic. No. Res és millor que... Soc sincera. Res és millor que... És que jo sóc la patrona... D'aquí. Home, de Tarragona, menys mal, que trobo gent de Tarragona per fi. Home. Sabeu qui sóc jo, doncs, no? Gaspar. Hombre, claro que sí. Qui sóc? Com que Gaspar? Sóc Santa Tecla. Una cosa, Santa Tecla és una temporada de l'any única. Molt bé, molt bé. Santa Tecla es queda Santa Tecla. Molt bé. Per què? Per què et vol fer sombra? Perquè no sé si inventen la festa major de la URB, la festa major d'hivern amb el carnaval, no? Però també és veritat que la festa major de Tecla... És per tothom i aquesta és només com exclusiva, no? Llavors t'has de ser més important. Però vas divina. Clar, t'has de ser més important, ets més important. A veure, si algú me balla o algú me canta o algú me fa una mamadeta. Caravana de respecte, eh? Jo porto aquí la pulsera, eh? Home, Isaac. Ja m'ha tocat a pillar. Santa Tecla Gloriosa. Però què és millor, la festa de la URB o la meva? La teva, sempre. Però qui gestiona els teus drets d'imatge? L'Ajuntament. Qui signa? Jo mateix, amb el meu braç incorrupte. Genial, genial. Santa Tecla. És un autògrafo, meu? Un no tens d'entre 18 i 25 anys. Molt bé. Home, jo sóc eterna. Sóc eterna. Entre 18 i 25 no en tens, però no passa res. Farem la vista gorda. Molt bé, així m'agrada. Enxufada. Què he de fer aquí? S'ha de cantar? Estem fent un càsting per trobar el jove que protagonitzi les xarxes socials de l'Ajuntament de Tarragona Jove. Xarxes socials de Tarragona Jove. A mi m'han dit que hi ha una foto. No vols participar? No. Sí, sí, vinga, va, què tinc que fer, què tinc que fer? Jo et faig una batida de preguntes. Vale, va. Vale? Què has esmorzat avui? Un croissant. Una mamadeta. No m'hi quedat. Santa Tecla Gloriosa. Doncs que jo sóc única i volen fer altres festes, però la meva és la millor. Què vols ser de gran? Eterna. Fer balls. M'han dit que m'anaven a fer una foto i m'han fet un examen. Però l'he passat, perquè jo sé molt. Ara estic suant, ara necessito beure, eh? Ara sí que me'n vaig a la barra. No,
A veure. Hola. D'on sou? De Tarragona. Molt bé. Home. Hi ha molta gent de Reus. No, però jo soc de Tarragona, ciutat. Llavors saps qui sóc jo, no? Tu, ni puta idea. Sóc la patrona de la teva ciutat, Santa Tecla. Santa Tecla? Hombre. Ai, amb el vas de gitano, eh? Fiquem talent. Vols que te mostre el meu talent? Quin és el vostre talent? Estic preparant un show. Mira, mira, eh? Vinga, va. Jo com no he sentit res, només he vist fer una noia... És com el nen trompeta. Això ho fas al llit, també. Sí, vingut sola? No, en amigues, però estan veient. T'han abandonat. O darrere d'un arbre estaran. Eh? D'on ets, tu? Jo, de Tarragona, aquí, d'aquí. Molt bé. Què estàs bevent, tu? Ah, aigua. Aigua? Ah, ets sa. Aigua, però amb espuma. Aigua de Sant Magí. Exacte, exacte, exacte. Ah, que em deixareu cua? Vinga, i així anem parlant. Ah, ja estic. Un refresc. Molt bé, molt bé. M'han fet pagar, eh? Jo no hauria de pagar, perquè sóc Santa Tecla Gloriosa, però m'han fet pagar. Fer-me el meu propi combinat, perquè aquí no entenen el que tenen. Saps el que és una mamadeta? Sí, és alcohol, però no l'he provat mai, eh? Santa Tecla, hauries de procurar aquestes coses, eh? No vols provar la mamadeta? Ara? Vinga, anem. Va, anem al meu mare. Ja heu vist que la cua me l'he estalviat, almenys, eh? Amb això tinc preferència. Ara que ja tinc el meu tíquet, vaig a buscar beguda perquè tinc set. A veure, mira, vine cap aquí. Aquestes són les TikTokers de la URB. Feu-me un TikTok, que sóc Santa Tecla. Hem deixat el micro, ja. Sí, i ara estem fora de servei. No es permet la venda a menors de 18. Quina edat teniu? 22. 21. 20. 20. 19. Ui, quasi, eh? Aquí, para buscar aparcamiento, hemos tenido que dar 4 vueltas. En Reus esto no pasa. Viñuales, quin és el vostre talent? Cantar, sobretot els hombres G. Sufre, mamón, devuélveme a mi chica o te retorcerás entre polvos pica pica. Te m'has cuat, eh? Eh? Te m'has cuat. Mira, la Cristina Mamarracho. Bona tarda. Està ple de gent d'arreu, m'està sortint urticària. Ganxets. I de Tortosa, i de tot arreu, menys de Tarragona hi ha poca gent. No són espai. Jo primer, eh? Què vols veure? Llimonada. No. Mamadeta no teniu? No. Ni Chartres? No. Pues llimonada. Pues vinga, amb gel? Sí, per favor. I com que no tenen Chartres, me l'he emportat jo. No, jo no m'he cuat, eh? Mira, tinc la sí, pulsera. Tinc la pulsera que m'han posat, que s'han copiat fins i tot el color de Chartres. I tu què fas aquí? Jo sóc la patrona de la ciutat, sóc Santa Tecla. Hòstia, ja deia jo, hòstia puta. Mira, tio. Adéu. Bueno, ho fiquem tot. Au. Ja tenim la nostra mamadeta, versió Hacendado. Senyor rector! Senyor rector, que sóc Santa Tecla. Santa Tecla bendita. Home, aquesta festa que heu muntat, què? Espireta amb caragolins. Eh? Espireta amb caragolins. Per què feu aquesta festa, que no us podeu esperar a setembre? És que la festa grossa. Aquí el setembre tarda molt, hem de fer el número del costum. L'any que ve teniu que ficar mamadeta i Chartres. Pensarem. Us heu deixat això, eh? Bueno, és que aquí som internacionals, no som només tarragolins. Què tal va la tarda? De primera. Sí? Hem començat a tope i a veure l'animats que estan tots, perfecte. Ha de vindre un dia al programa, eh? Quan me digues. Que vagi molt bé. Un plaer. Bueno, li he fet la pilota. Li he fet la pilota perquè se'm fotrà al carrer. Bueno, la veritat és que això s'està animant, eh? Mira, s'han muntat una granja i tot. Ai, que ambició. A que sí? Sí, sí, jo lo veo. Una granja amb ovelles. Falten los cerdos y todo eso, sí, sí, no? Sí. Les brosses. Mira el fideuà. És que avui han menjat fideuà. Quina poca classe, en vez d'espineta amb cargolins. Què, com van els xurros? Sí? Sí? Que me'n dones un? Sí, no, en sobre un. Au, ja tinc xurro. I on esteu sentats, això? Sembla una granja. Sí. Jo crec que n'hi havia per sentar-nos, la veritat. Quina poca classe, no?, que tenen en aquesta festa. Una miqueta, però bueno, no passa res. Ells són com, en plan, lo bo és que són còmodes i només toca sentar-nos en terra. Ella no para, eh? Està bo? Sí? Ja. Anem a veure titoles. Anem a veure titoles. Què tal? Bé, de puta madre, i tu? Què passa? Com va la festa? De locos. Sí?
De puta madre. Què passa? ¿Esto dónde va? T'havien fet alguna entrevista alguna vegada? No. Feu cua? No, ja hem pisat. A País Basc. De Betxí, de Castelló. Castelló de la Plana. Tortosí, puto i fi. Jo de Camarles. Hi ha triqui-triqui aquí dins? No. Oh. Estaria bé, no t'ho de moment no. Oh. No he vist palletes. A veure, un bon zurullo allí de metro i mig. Marranos. ¡Dale, tata! Què tal? Muy bien, aquí. ¿Heu participat al Got Talent o no? No, però la meva amiga, la Daniela, ha fet un ball candescent. Lia, si vols conèixer, en el món de l'art. El merchandising de la URB. Avui han fet bingo. Aquí, ajedrez. Quina classe de festa és això? Qui va guanyant? Ella. Jo. Us ho esteu passant molt bé, eh? Sí, no vegis, tu. Que xupit guai! Increïble! Mira, aquí el passapalabra. Mare meva, tots ho inventen. Ja vaig borratxa. Estoy tragando pelos. Muy, muy bueno pelo, Santa Tecla. Ah, sí, es verdad, si lo pone aquí. ¡Vale, buenas! Molt bé, coronat, són els pataquers. Resulta que aquesta festa també té castells. És que d'això també es copien. Nosaltres som una aspiració a castells, no? Som i tant. Som castells. Som la veu viva de la URB. Hola, què tal? Tot bé? Per fer castells es pot veure, no? No. Quina responsabilitat. Abans i durant, prohibit. Prohibit totalment, abans i durant. O sigui, tu ja no pots pujar, eh? No, ja no puc pujar. Un cumpleanys d'algú. A veure, anem a veure de qui és el cumpleaños. Fa 12 anys, Daniel. A veure el Daniel. Amb qui fa esto? Jo, amb Sant Magí. Marxem, marxem. Marxem, marxem. Us ho passareu millor a la meva festa, Santa Tecla. Santa Tecla, això on és? No, Santa Tecla era prostitut. Això és un bulo, no t'ho creguis, eh? Super bé, acabo d'arribar. Ah, acabes d'arribar, segur? Sí, de moment bé. A quina hora esperes marxar? Fins que s'acabi. Sí? I demà treballar. Què faran ara? Ara, doncs, no ho sé. Concerts o coses? Tremenda jauria o alguna cosa així, sí. Jo enguany tinc a Estopa. Molt millor, no? Home, m'agrada més. Capital Tarragona, sucursal! És Ràdio Ciutat de Tarragona, eh? Sabeu que ara ja no sortireu, no, el reportatge? Vosaltres sou el nostre centre comercial. Com va aquesta festa? No triomfa gaire, no? Hi ha anat al lavabo? Sí. I què tal? No hi havia paper. No? No. Amb què t'has netejat? Portava Kleenex. Bueno, prou, eh? Això és la festa major, diuen, de la URB. De major res, eh? La meva festa li fot mil patades, eh? Bingo, ajedrez, no tenen xartres, no tenen mamadeta, jo he acabat borratxa al final i la gent aquí desputricant. Res, me'n vaig més tranquil·la. Al final no ha plogut, però encara queden hores.